Bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, els que sou avui aquí presencialment i els que ho esteu veient en streaming per Tarragona, crec, que és el, on s'està veient en aquests moments. Benvinguts a la senyora Núria Ramon, no?, de l'Institut Català de les Dones, i els ponents que després intervindran en aquesta jornada d'avui, no? Aquesta és una sessió sobre, el títol diu, sobre les noves masculinitats per una convivència en igualtat. I el primer que veig és que hi ha molt pocs homes aquí, no? Això és una constatació empírica, diguéssim, que som bastant lluny de l'objectiu que nosaltres perseguim, no? Perquè és evident que un dels destinataris, no?, de la construcció d'aquestes noves identitats són els homes, que són els que han de canviar, bàsicament, de rols, d'actituds, de, no?, de maneres d'entendre una societat igualitària. Perquè aquest és el gran problema, en el fons. En el fons aquest és el gran problema. El gran problema és com s'entén la igualtat i la llibertat, no? I després hi podem posar gènere, si voleu, no? Però bàsicament el nucli central del que està passant al llarg de la història, no?, és precisament el rol que s'ha volgut donar en el món, en la construcció del món democràtic i igualitari a les dones, no? A un món bàsicament dominat pels homes en tots els nivells i sobretot en aquells que tenen a veure amb un dels altres aspectes que, diguéssim, que es posen en relació al que és la llibertat i la igualtat, que és el poder. No ens enganyem, això també va de poder, i de qui realment predomina. I, com sempre dic, un dels grans problemes que tenim, per exemple, la Generalitat de Catalunya, només per posar una organització, que és la nostra, on el nombre de dones és predominant en relació al nombre d'homes, com a mínim en la seva base. Matiso, com a mínim en la seva base. Cosa que quan vas pujant a l'escalafó, doncs resulta que la piràmide s'inverteix, no? I aleshores són els homes els que manen, etcètera, etcètera, no? I per tant, aquí jo sempre dic de totes maneres que hi ha un aspecte, no?, que hem de tenir en compte. Primera, que són els propis homes, no?, l'actitud que ells mantenen, però també el de les dones, no? I hi ha una certa necessitat de reivindicació, no?, encara que ja sé que és una cosa bastant cansada, això de reivindicar tot el dia un paper en el món, perquè ens hauria de venir de naixement i no només d'aquesta, no?, reivindicació permanent. No? Bueno, en tot cas, l'Escola d'Administració Pública de Catalunya ha assumit sempre, com a mínim des de que jo sóc director, i d'això tampoc fa tants anys, era el febrer del 2016, però nosaltres ens hem proposat d'una manera molt clara introduir aquest debat dins el conjunt de l'organització en el qual nosaltres tenim competència, no? Que és el món de l'administració, l'administració local, l'administració nacional, etc. No? Perquè creiem que tenim l'obligació de fer-ho, no com es fa normalment, que això és una qüestió de l'Institut Català de les Dones. No, no, això no és una qüestió de l'Institut Català de les Dones. En tot cas, l'Institut Català de les Dones té una missió d'empenya, de recordatori, d'implementació de polítiques i tal, però això és un problema del conjunt de l'administració i, insisteixo, això no té gènere. És molt diferent. Bé, en tot cas, només volia dir aquestes paraules abans de donar-li la veu a la senyora Núria Ramon, no?, aquest matí. Bé, doncs, moltes gràcies.
Bon dia a totes i a tots. En primer lloc, doncs, volia agrair l'estreta col·laboració i el treball conjunt que fem amb l'escola i que han fet possible la celebració d'aquesta jornada i també aprofitar per donar-vos la benvinguda a totes les persones presents que esteu en aquesta sessió sobre les noves masculinitats per una convivència en igualtat. Com ja sabem, i també com es referia el director de l'escola, a la nostra societat la cultura dominant està marcada precisament doncs, per aquests models de gènere, aquests models que conformen i que continuen atribuint unes característiques determinades a dones i a homes, unes característiques que dicotomitzen i que separen el món femení del món masculí i que potencien, per tant, també unes capacitats concretes, uns interessos, unes habilitats i uns valors que defineixen la manera de ser, de pensar o de fer de les dones, però també dels homes. Aquests models de gènere s'aprenen naturalment doncs, a través del procés de socialització i, per tant, no són biològics, sinó culturals. I, evidentment, davant d'aquest fenomen, és indispensable que tant homes com dones puguem plantejar-nos si aquests rols ens permeten créixer i desenvolupar-nos plenament com a persones o si en patim conseqüències nocives. La gran majoria de les fites assolides en la igualtat entre homes i dones han estat precisament doncs, liderades i reivindicades per les pròpies dones, no? Aquest paper de reivindicació al que referia el director, però evidentment per dur a terme el desbancament del patriarcat necessitem també el compromís dels homes. L'equitat de gènere passa necessàriament perquè dones i homes puguin desenvolupar-se, com deia, en plena llibertat i sense estereotips, el seu potencial i els seus desitjos, així com per aconseguir precisament la corresponsabilitat plena en les tasques domèstiques i de cura, donat que sovint s'ha produït una entrada de les dones al món laboral, però no l'entrada dels homes en la mateixa mesura en espais com la llar o la família. Més enllà d'aquesta separació entre el món femení i el món masculí, el patriarcat també ha contribuït al menysteniment i la invisibilització d'allò femení. El patriarcat impregna precisament doncs, tots els aspectes de la nostra societat i ha pesat en les condicions de vida de les dones. Malgrat això, com dèiem, doncs, el masclisme és també molt nociu per les dones, però també per als homes. En la nostra quotidianitat constatem que determinats models de masculinitat doncs, poden ser també perjudicials pels propis homes i es fa evident en àmbits concrets. Per exemple, veiem que en abordar el tema de la seguretat i la conducció som coneixedors, doncs, precisament, que la conducció de les dones és més prudent i segura que la dels homes, que sota una falsa aparença de control doncs, sovint desemboca en molts més accidents mortals. En el món de l'educació, per exemple, treballem per superar l'androcentrisme, per promoure la visibilització del saber femení i per rescatar de l'oblit doncs, les dones que ens han precedit i que han quedat invisibilitzades. Ara bé, constatem també, per exemple, que actualment moltes noies estan de ple en el món estudiantil aconseguint més bons resultats en general que els nois, mentre els nois tenen taxes superiors de fracàs escolar i d'abandonament prematur en els estudis, amb les conseqüències que això també té posteriorment al llarg de les seves vides. Com analitzem qüestions com aquestes? Doncs, entre d'altres, això es produeix perquè els estereotips de gènere masculins que es transmeten són ja obsolets respecte a capacitats i actituds requerides per l'actual forma de vida. En el model de masculinitat hi ha encara un èmfasi excessiu en l'actitud del guerrer, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, en la competitivitat duta a terme a partir del valor i de la força física en un moment en què aquestes característiques ja no són fonamentals per la conservació i pel sosteniment de la vida, la qual cosa doncs, genera determinats desajustos en l'imaginari masculí de nois i d'homes. Per posar de relleu elements com aquests i per fer una anàlisi el més complet possible, doncs, es feia necessària una jornada com la d'avui que incideix de ple precisament en la necessitat de canvi de rols masculins. Cal treballar plegades i plegats per un món en què la violència masclista, ni les discriminacions de gènere, ni els micromasclismes hi tinguin cabuda. I volem una cultura basada en el reconeixement i en la igualtat d'oportunitats per homes i dones, a través de l'educació emocional, de l'educació afectivo-sexual o de la promoció de noves identitats masculines, podem construir un clima d'igualtat, de cooperació i d'afecte basat en la corresponsabilitat i també on puguem desenvolupar-nos, com dèiem, des d'un nou paradigma més ètic, més lliure i més respectuós. Sens dubte s'estan fent importants passes en el camí cap a la igualtat d'oportunitats entre homes i dones, però encara queda molt de camí per recórrer. La transformació de la cultura de la masculinitat suposa enriquir-la, ampliar-la, com dèiem, l'àmbit emocional del que suposa ser home, incorporant com a ingredients el temps de cura i la dedicació a un mateix i als i les altres. Volem una societat, per tant, més lliure, més equitativa, on la sostenibilitat de la vida sigui valorada com es mereix. Permeteu-me que acabi la meva intervenció amb una cita de la senyora Amparo Poch i Gascón, metgessa anarquista de la qual encara enguany se celebra el 50è aniversari de la seva mort i que afirmava, referint-se en aquest cas a les dones,
y encontrarán hombres que al amarlas no harán el ridículo, sino que, como escribe Federica Monseñe en una de sus obras, serán fuertes, pero sin que su fortaleza pretenda anular la de la mujer, enérgicos, grandes y sabios, pero sin que su energía, ni su sabiduría, ni su grandeza oscurezcan las de su compañera, uno al lado del otro, poder a poder, por el camino de la misma justicia y de la misma moral. Per últim, evidentment, en qualsevol canvi social, doncs, calen pioners i referents i també reflexions i experiències. Cal de construir mites, pors, dubtes, i és per això que des de l'Institut i també, doncs, en aquest cas amb la col·laboració de l'escola, estem molt contentes de poder compartir avui i comptar, doncs, amb un ponent com és Richard Bacete, que estem convençudes que ens ajudarà a conèixer a fons i avançar, doncs, en aquest camí cap a una convivència en igualtat, com deia el títol d'aquesta jornada. Així que espereu que em gaudiu i agrair sobretot, doncs, a en Richard que ens pugui acompanyar i ens pugui ensenyar tot el que ens ensenyarà al llarg de la jornada d'avui. Moltes gràcies.